Avui el sol surt per ponent, la brúixola resta quieta sense indicar cap lloc conegut i les fulles romanen als arbres provocant el neguit dels brots que no sorgiran. Avui aixecar-se és asseure's, l'impuls necessari és menor i la força decreix fins a esvair-se. Fes inútil i alhora necessari per endinsar-se en una penombra que il·lumina més que cap sol. Avui la derrota és victoriosa, la dolçor de la mel es fa amarga com la fel de l'esperança fugida. Els camins sempre oberts no condueixen a cap lloc segur, sinó espectrals boires humides.